tots i benvinguts a nou. Avui parlarem com a tema general del català, en realitat de les actituds respecte al català, i ho faré a propòsit d'un comentari a Twitter del company Òscar Guardinco. Un comentari que diu el següent: en Cataluña, excepto Clara Ponsatí, Albert Batet y Marta Rovira, todo el mundo domina perfectamente el castellano. El comentari en si no és que sigui especialment greu, jo crec que el company Òscar té altres comentaris en els quals patina, i després diré per què crec que els comentaris patinen, però el que és interessant són dues coses. Una miqueta el rerefons del comentari, i dues, les respostes que genera el comentari. En el rerefons del comentari podem entendre com dues coses. Una és, ei, no us preocupeu que aquí els catalans també parlen cristià, Això és número 1. I número 2, hi ha una llengua comuna, que és l'argument típic del nacionalisme lingüístic, hi ha una llengua comuna que és supranacional, supraidentitària, que tots parlen. I tots han de parlar, que és la llengua castellana. D'aquí es deriven els comentaris, les respostes a aquest comentari seu, i que van justament en aquesta línia, en la línia de dir, no, és que el normal és que parlin castellà, és que com pot ser que no dominin el castellà? Mare de Déu Santíssima, ves a les escoles que no parlen castellà, com si fos un dèficit, com si fos una cosa molt greu. Ara, evidentment, no diríem això respecte del català, si no domina el català, i evidentment el domini del català és molt pitjor a Catalunya que el del castellà. Jo amb això el que vull fer notar, per tant, són dues coses. Una denúncia sempre a aquesta actitud de l'imperialisme lingüístic, el nacionalisme lingüístic, com diu Juan Carlos Bueno Cabrera, que és un lingüista que, per cert, obertament s'ha definit com a marxista-leninista, i per tant crec que ens interessa especialment, on justament el que fa és criticar la idea de la llengua comuna i com aquesta idea, evidentment, s'ha imposat. La qual cosa no és cap raresa, perquè el castellà s'ha imposat a Espanya com és normal de qualsevol altre procés històric burgès de construcció de l'estat nacional. I jo crec que això ho hem de reconèixer. I d'aquí es deriva el segon intenció que té el meu comentari, i és una crítica a l'esquerra i també adonar-nos al tanto què és el que diem, què és el que comentem, perquè a mi em sembla que potser a vegades qui surt beneficiat, el que estem assenyalant, no és el que ens interessa. Perquè si no, el que provoquem és, o millor dit, justament els comentaris, les respostes que ha generat aquest comentari justament ho demostren, que van en una altra línia. Van en la línia de els catalans, mira, si volen parlar català, que el parlin, però no, el castellà s'ha de parlar segur, i que el dominin. O sigui, van en la línia de veure-ho des de fora com, diguem, de funcionar el castellà, en lloc de fer-ho a l'inrevés. Potser ho és entendre a la inversa, i és entendre, escolta'm, com és que aquí parlen català, reconèixer aquesta realitat tal i com és, i entendre per què això és així. I entendre que si algú té un accent català, quan parla castellà com jo, i que també el tinc quan parlo alemany, per exemple, justament és perquè és la meva llengua, no perquè parli malament el castellà, sinó perquè tinc una altra llengua materna. Jo crec que els comentaris que a vegades fem, que jo dic que patinen, jo crec que es deriven de la crítica que nosaltres fem al processisme, la qual cosa és completament lògica i comprensible. El problema és que el processisme, i recordeu que el processisme no són només els processistes en si, sinó també hi entra tota aquesta lògica on hi ha ciutadans, els processistes han fet una barreja de llengua, identitat, independència, nació, i llavors quan els processistes diuen alguna cosa respecte de la llengua, els processistes indepes, millor dit, diuen alguna cosa respecte de la llengua, que sembla que estigui denotada d'essencialismes, identitarismes i no sé què, potser no sempre ho està. No sempre ho està. A vegades diuen coses completament lògiques i normals que també dèiem als anys 90 respecte a la normalització del català, com per exemple convertir el català en una llengua d'ús públic, per exemple. Però nosaltres, com que tenim la tendència correcta a criticar els processistes, però tot està ficant al mateix paquet, d'alguna forma el que acabem fent és minar els arguments que tindríem també per defensar la llengua catalana davant dels atacs imperialistes lingüístics de la llengua castellana, davant dels atacs, davant dels raonaments d'aquells que consideren que d'alguna forma hi ha una llengua comuna superior, normal i més correcta que el català i que tothom ha de conèixer, que és el castellà. Davant dels atacs, pitjor encara, dels apologetes del bilingüisme militant que consideren que d'alguna forma hi ha d'haver com dues comunitats lingüístiques, que consideren això, a més, i a més t'ho argumentaran per arguments de riquesa lingüística i per no sé quines coses. Et diran, és que en Catalunya también se habla castellano. Exacte, también vol dir i. Per tant, el que no pots fer és separar les dues coses. Tres comentaris, tres conclusions últimes que jo vull treure d'aquesta reflexió àmplia. La primera és que anem al tanto amb aquests comentaris perquè acabarem minant, deia, els arguments que podem tenir de defensa i, per tant, el que hem de fer, en canvi, és assegurar el dret de tothom, el dret de tots els catalans, a conèixer la llengua catalana. Per cert, que en el cas del castellà és al revés. En el cas del castellà, tots els espanyols tenen el deure de conèixer el castellà. Ho dic perquè entenguem la desigualtat
que hi ha de llengües i que entenguem quina és la llengua potser que s'està imposant. La segona cosa és que jo crec que hem de reconèixer, i per això anem molt al tanto amb els comentaris que fem quan critiquem els processistes, perquè criticarem o acabarem minant una cosa que no ens interessa i que facilitarà uns comportaments polítics que no ens interessen, hem de reconèixer la realitat del país i la seva història, i hem de reconèixer d'aquesta manera que el català és la llengua pròpia de Catalunya, excepte la Vall d'Aran, igual com és la llengua pròpia de tots els territoris de parla catalana. Que això no vol dir que sigui la llengua de tots i cada un dels individus en concret, que sigui la llengua comuna de tots ells. No, no, no. Això és el contrari. És contràriament el que diuen aquells que han respost a l'Òscar Guardingo dient com és que no parlen castellà correctament, quina vergonya. Com si efectivament la llengua comuna hagués de ser el castellà. No, no. A Catalunya es parlen 300 llengües, cadascú parlarà la llengua que vulgui. La llengua de tots els catalans és aquella, o sigui, la llengua dels catalans és aquella que cadascú parla. Però la llengua que d'alguna forma és la llengua del país és la llengua catalana. Això ens és bastant obvi, això no es pot negar. Que això serà controvertit i aquí hi haurà discussions, que si nació, que si identitat, obvi, també, és complicat, però és la llengua del país. I és necessari dir això per entendre que, per tant, no és una llengua exòtica, per entendre que no diem que els catalans també poden parlar cristià, per entendre que és una llengua de la comunitat independentment de la teva llengua materna, independentment de les teves arrels familiars. En la meva família la llengua castellana, òbviament també és llengua familiar, llengua d'origen, i em sembla estupendo, però hi ha la llengua de la comunitat també, que és la llengua que correspon a aquell país, i això es fa reconeixent la seva situació i la seva història. I d'aquesta manera també és com podem facilitar la integració, podem facilitar, per tant, que no hi hagi aquest separatisme lingüístic dels bilingüistes, dels apologetes del bilingüisme, i que hi hagi, ben al contrari, una facilitat, doncs aquí la immersió lingüística, per poder reconèixer una pluralitat lingüística.